El bar i moria, la cadernera gentil anar-li a fer companyia. Allà en son bec estirant els claus de ses mans divines, les espines del seu front i les cordes que el cenyien, va tacar-se el caparró amb la sang de ses ferides. Per això és l'ocell que el dijous sant més refila. Al planeta del Petit Príncep sempre hi havia hagut flors molt senzilles, adornades amb una sola fila de pètals i que no ocupaven gens de lloc ni molestaven ningú. Apareixen un bon matí a l'herba i després al vespre s'apagaven. Diu: «Deu ens dos ser catalans per menjar bon pa amb tomàquet, amb un raig d'oli discret i un pols de sal, si fa falta. Pa de pagès, si pot ser, que és més saborós que els altres, i tomàquet ben madur, però que no ho sigui massa.